A partir d'aquest any, la Tavella no només es dedicarà a l'ecologia de fruites i hortalisses com coneixíem habitualment. Ara, hi haurà també animals de la protectora de Mataró a punt per adoptar-los a les famílies. Una part de les instal·lacions de la Tavella ja està preparada per un tancat amb gossos, que sempre han d'anar acompanyats, i una altra per a diferents colònies de gats, alguns abandonats, o altres colònies malalts amb leucèmia. Ja fa unes setmanes vam entrar en contacte amb SPAM, amb Fundació d'Aina, i vam lligar uns temes que són doncs, que nosaltres portem part de la finca per cedir-los uns espais on poder ells tenir animals a la nostra finca, que estiguin a punt ja per adoptar i rebre les visites per fer les adopcions. I nosaltres, doncs, serien punts de recollida de les nostres cistelles i doncs, la gent que col·labora amb ells també doncs, serien coneixedors doncs, dels nostres projectes. En aquests moments encara no hi ha cap animal de l'espam per adopció, però no tardaran en arribar a Cardedeu els gats i gossos per ser adoptats.